Bon dia, avui en l'espai de Qui és Qui tenim amb nosaltres a Elena Belenguer, que representa l'entitat Paz i Desarrollo. Bon dia, Elena. Bon dia, Francesc. Què és Paz i Desarrollo? Paz i Desarrollo som una entitat que treballa per mitjà de la cooperació internacional i de l'educació per a la ciutadania global per aconseguir aquesta justícia social que tant fa falta a la nostra societat i que últimament estem veient que cada vegada hi ha més necessitat de treballar per la igualtat, per la lluita pel canvi climàtic, en fi, per aconseguir un món més just, més igualitari i més sostenible. A quin nivell treballa Paz i Desarrollo? Per tant, a nivell internacional, però també a nivell local, a nivell de País Valencià i de València Ciutat. Quines són els projectes que esteu desenvolupant ací? Com bé has dit, Paz i Desarrollo és una entitat que treballa a nivell internacional, a nivell estatal i després a nivell provincial i local. En el cas de la ciutat de València, ara mateix tenim en marxa un projecte que de fet està molt vinculat amb la ràdio, en què anem a treballar el podcast com una ferramenta d'integració social a joves migrants d'entre 16 i 34 anys que vulguin aprendre com utilitzar el podcast per combatre tots aquests discursos de l'odi que tant es veuen a les xarxes socials i perquè el servisca com una mena de millora de la convivència entre persones de diferents cultures. I des d'ací ens animem a que qualsevol persona puga, que complisca aquest perfil, que puga apuntar-se i sumar-se a aquest projecte. Perquè quines maneres de participació tindria la gent que estigui interessada en tota aquesta temàtica que, en la qual treballa Paz i Desarrollo, com podria col·laborar? Hi ha diferents nivells de col·laboració. Per una banda, en el cas de projectes concrets, és veritat que moltes vegades ja estan dirigits a un col·lectiu que ja està com anteriorment identificat. En aquest cas, el projecte dels podcasts sí que està obert al perfil de persones migrants d'entre 16 i 34 anys que vulguin participar, que tenen tota la informació a les nostres xarxes socials. Després sí que hi ha uns altres nivells de col·laboració que són a nivell més general. D'una banda, qualsevol persona que vulgui participar en les accions, fer una mica de suport a l'hora de desenvolupar els projectes, pot fer-se voluntari o voluntària. I també les persones que vulguin col·laborar econòmicament amb la nostra causa ho poden fer fent-se soci o sòcia de Paz i Desarrollo. Per tant, tota aquesta informació la trobaríem al vostre web i a les vostres xarxes socials. Mos podies recordar el web, per favor? El web de Paz i Desarrollo és www.pazydesarrollo.org i les nostres xarxes socials són Facebook, Twitter i Instagram i allà es poden trobar com @pazydesarrollo. Molt bé. Teniu pròximament alguna campanya o algunes activitats que puguem anunciar ja a la nostra audiència? Al mes d'octubre anem a desenvolupar una campanya per xarxes socials a motiu del Dia Internacional de les Dones Rurals per tal de visibilitzar la realitat tant de les dones rurals del territori com d'altres parts del món, específicament als països on nosaltres treballem per mitjà de la cooperació internacional. I a més, participem com a organització que forma part de la Coordinadora Valenciana d'ONGD a la campanya Pobresa Zero, que és una campanya que es fa tots els anys entorn al Dia Mundial per l'Erradicació de la Pobresa. I ací a València hi haurà una concentració el dissabte dia 15 per a qualsevol persona que vulgui vindre i participar. I després també es faran moltes accions a nivell de ciència política i de xarxes socials a les quals també convidem a la gent a que participi. Hi ha una concentració concreta en algun lloc determinat? Hi ha previst? Hi ha confirmat? Sí, el dissabte dia 15 d'octubre a les 6 de la vesprada a la plaça de l'Ajuntament serà el punt de trobada i allà es farà un xicotet acte, es llegirà el manifest i també hi haurà una performance amb la gent que vinga i que vulgui participar. Després també hi haurà concentracions a Alacant i Castelló pròximament a les xarxes socials tant de Paz i Desarrollo com també de la Coordinadora Valenciana d'ONGD començaran a publicar-se totes aquestes dades. Perfecte, Elena. Si vols afegir alguna cosa més? Simplement agrair l'espai perquè crec que és fonamental que les entitats socials tinguin veu de ràdios locals, provincials, nacionals i internacionals
i que aquest és un espai privilegiat perquè entitats com la nostra puguen contar que és allò que fem i que la gent puga sumar-se i participar, perquè al final aquest és l'objectiu, que la gent forme part dels processos de canvi social i que entre totes i tots construïm aquest món més igualitari, just i sostenible. Perfecte, doncs Helena Berenguer, representant de Paz i Desenvolupament aquí al País Valencià i més concretament de la Ciutat de València, moltes gràcies per la teua participació en aquest espai de Qui és qui dins del programa València Clara i Transparent. Salut! Moltes gràcies, Francesc.